Calla, stiamo in diretta. Molt bé, bona tarda. Moltes gràcies a tothom que ens estigui seguint. Recordar, abans de començar, sisplau, els regidors i regidores que apaguin el micro si no estan parlant, perquè no hi hagi reverberacions. Recordar a la ciutadania que després del punt de prems i preguntes dels regidors i regidores de l'oposició, hi ha un torn de prems i preguntes per part de la ciutadania que es respondran aquelles preguntes que arribin a partir d'ara, a partir de les 7, les 5 primeres preguntes que arribin en ordre cronològic. Per tant, que aquí a partir d'ara vulgui fer una pregunta a un prec, envien un correu a alcaldia@martorelles.cat, les seves primeres 5 preguntes seran respostes. Com en cada ple ordinari, repassar una sèrie de dades, com sempre fem. Les dades de l'atur no són bones degut a la situació social, sanitària i econòmica que estem patint. Amb dades d'aquest mes d'octubre, a Martorelles hi ha 315 persones aturades. Això són 10 persones més que les dades del mes de setembre i 23 més que les dades de l'octubre de fa un any, del 2019, on estàvem amb 292 persones. A nivell d'ajuts que s'han donat des de l'àrea de benestar i família, en aquest, des del darrer ple ordinari, que va ser a finals de setembre, s'han repartit 258 ajudes que tenen un valor econòmic d'11.114 euros. Afegir també les dades del Covid aquesta setmana, de fet, amb dades d'avui, en els darrers 7 dies, hi ha hagut 9 casos que s'han donat com a positius a Martorelles. Jo vull transmetre un missatge a la ciutadania que és important que fem baixar aquest nombre de casos. Realment, a Martorelles no estem baixant com s'hauria de baixar aquest nombre de casos i com s'està baixant percentualment a la resta del nostre país i a la resta del nostre entorn. Per tant, això depèn de tots i cadascuna dels ciutadans i ciutadanes de Martorelles també fer baixar aquesta corba i doncs, que no hi hagi transmissió del Covid en la nostra ciutadania. I, per tant, que a dia d'avui siguem encara 9 persones a Martorelles que els últims 100 dies han donat positiu, ens ha de fer reflexionar a tothom també de les mesures que prenem en els nostres àmbits més estrictes, més familiars o en els nostres entorns més del dia a dia. Dit això, passaré a repassar l'ordre del dia del ple. És un ple amb pocs punts, però que s'engloba en un primer punt, que és l'aprovació de les actes de la sessió anteriors. Un segon punt, que és donar compte dels decrets d'alcaldia i acords de la Junta de Govern Local. El tercer, aprovar les xifres del padró municipal d'habitants a data 1 de gener del 2019. El punt 4, l'aprovació de la delegació de les facultats de gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs i altres ingressos de dret públic locals per tal de confirmar i clarificar l'abast de la delegació a l'organisme de gestió de tributs de la Diputació de Barcelona. El cinquè és l'adhesió a la declaració de les xarxes ciutats i pobles cap a sostenibilitat per una recuperació verda i socialment justa. I el punt sisè és l'aprovació inicial del Pla Local de Joventut 2020-2024. El punt setè és la moció per demanar que les perruqueries i els centres d'estètica passin del 21% al 10% de l'IVA. El punt 8 són propostes per via d'urgència que no n'hi ha. I el punt 9, precs i preguntes. Passaríem, doncs, al punt 1 de l'ordre del dia, senyora secretària, quan li pugui anar bé. Punt 1, aprovació d'actes sessions anteriors. Es proposa al ple de l'Ajuntament aprovar les actes de les sessions anteriors següents. 21 de setembre de 2020, sessió ordinària, acte número 6/2020. 15 d'octubre de 2020, sessió extraordinària i urgent, acte número 7/2020. 29 d'octubre de 2020, sessió extraordinària, acte número 8/2020. D'acord, molt bé. Si hi ha alguna pregunta per part dels regidors de l'oposició, no, per tant, les votaríem en bloc. Vots a favor d'aquesta proposta i, perdó, no. Com que és telemàtic, la senyora secretària ens ha anat cridant un a un a tots els regidors. Sí, fem les votacions nominals com a cada ple. Juan Francisco García. A favor. Margarita Casanovas. A favor.
Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard del Caño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Joan Marc Flores. A favor. Anna Nogueras. A favor. I Marc Candela. A favor. Queda aprovat, doncs, per unanimitat. Passem al punt 2 de l'ordre del dia, que és el de donar compte dels decrets de l'alcaldia i acords de la Junta de Govern Local. Senyora secretària. L'Ajuntament en ple es dona per assabentat dels decrets de l'alcaldia adoptats del 27 de juliol al 23 d'octubre de 2020, números 219 al 336 respectivament, i dels acords adoptats per les Juntes de Govern Local, ordinàries i extraordinàries, celebrades els dies 3, 17 i 24 de setembre, 1, 8, 15, 22 i 29 d'octubre de 2020. Molt bé, moltes gràcies. Per part dels regidors de l'oposició, hi ha alguna pregunta sobre algun decret? No? D'acord. Passaríem, doncs, al punt 3 de l'ordre del dia, que és proposta per al ple de l'Ajuntament d'aprovació de les xifres del Padró Municipal d'Habitants a data 1 de gener del 2020. Senyora secretària. Sí, com a la resta de plens telemàtics, llegirem el que és la part dels acords. La part dispositiva, en principi, l'obviarem. Si algú vol algun aclariment, el farem. Per tant, els acords diuen: es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la revisió anual del padró municipal i les xifres del padró a 1 de gener de 2020, segons les quals la població del municipi de Martorelles és d'un total de 4.834 habitants, dels quals 2.394 són dones i 2.440 són homes. Segon, ratificar la gestió de la Diputació de Barcelona pel que fa als tràmits amb l'Institut Nacional d'Estadística, en virtut del conveni de delegació de competències en matèria de padró municipal d'habitants. I tercer, donar trasllat del present acord a l'INE i a la unitat de padró de la Diputació de Barcelona. D'acord, moltes gràcies. Doncs això és el que fem, doncs, a ratificar la data 1 de gener del 2019, quants habitants som o érem en aquell moment a Martorelles. Hem crescut des d'aquella data, que aviat farà un any, doncs, sensiblement, però en tot cas això ens ha de servir per marcar una sèrie de xifres de cara al coneixement del nostre municipi, sobretot a l'ordre de tributari en el nostre municipi. Si hi ha alguna pregunta a fer per part d'algun regidor de l'oposició, no, passaríem, doncs, a la seva votació. Senyora secretària. Sí. Juan Francisco García Cava. A favor. Margarita Casanovas. A favor. Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard del Caño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Joan Marc Flores. A favor. Anna Nogueras. A favor. I Marc Candela. A favor. Queda aprovat, doncs, per unanimitat. Abans de passar al quart punt, dic que quan he repassat l'ordre del dia, m'he oblidat que en el punt 1, en el punt de propostes per via d'urgència, hi ha una moció que va presentar el grup de comuns i que ha estat elevada en el ple per acord de la Junta de Portaveus i per acord també del recent constituït Consell de Salut, en tot cas després discutirem. Passem, doncs, al punt 4 de l'ordre del dia. És l'aprovació de la delegació de les facultats de gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs i altres ingressos de dret públic locals per tal de confirmar i clarificar l'abast de la delegació a l'organisme de gestió de tributs de la Diputació de Barcelona. Senyora secretària. Sí, la part dels acords diu: es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, revocar els acords adoptats amb anterioritat a aquesta data relatius a la delegació de la taxa reguladora de la prestació de serveis sanitaris i taxa de servei de prevenció i extensió d'incendis i de protecció general de persones i béns a la Diputació de Barcelona, a l'empara del que preveu l'article 7.1 del text reforç de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals, aprovat per reial decret legislatiu 2/2004 de 5 de març. El punt segon diu: especificar que els acords municipals adoptats amb anterioritat a aquesta data relatius a la delegació en la Diputació de Barcelona a l'empara del que preveu
l'article 7.1 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, aprovat per Reial Decret Legislatiu 2/2004 de març, abasta les facultats de gestió, liquidació, inspecció i recaptació dels tributs i altres ingressos de dret públic que a continuació s'enumeren. I aquí hi ha una numeració de tots els impostos que estan delegats a la Diputació. L'impost de béns immobles, l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, la taxa del servei de gestió de residus municipal, la taxa per entrada de vehicles, impost sobre activitats econòmiques, impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, impost sobre construccions, instal·lacions i obres, taxa per aprofitaments especials del domini públic a favor d'empreses explotadores de serveis de subministrament d'interès general, taxa per ocupació de terreny d'ús públic en mercaderia, materials de construcció i varis. Després s'estableix també les facultats que la legislació urbanística torna a aquest Ajuntament per al cobrament en la via de constrenyiment de les obligacions econòmiques i càrregues que corresponen satisfer als membres integrants de les entitats urbanístiques col·laboradores legalment constituïdes, els ingressos derivats de l'exercici de l'execució subsidiària, repercussions de costos i responsabilitats de danys, costes judicials derivades de procediments contenciosos administratius i sancions administratives, sancions urbanístiques imposades per l'Ajuntament, ingressos derivats d'actuacions urbanístiques, multes coercitives i altres ingressos de dret públic no tributaris que l'Ajuntament pugui liquidar. A l'acord tercer estableix que correspon a la Diputació de Barcelona, a través de l'organisme de gestió tributària en l'exercici de les funcions delegades de gestió, liquidació, inspecció i recaptació dels tributs i altres ingressos de dret públic descrits en l'apartat segon d'aquest acord, establir els llocs i els mitjans de pagament d'acord amb la normativa que sigui d'aplicació, l'ordenança general de l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona i la normativa interna de la Diputació de Barcelona reguladora de la prestació d'aquest servei. Al punt quart, l'Ajuntament es reserva la facultat de realitzar per si mateix i sense necessitat d'abocar de forma expressa la competència, les facultats d'aprovar determinades actuacions singulars de recaptació, concedir beneficis fiscals, realitzar liquidacions per a determinar els deutes tributaris o aprovar l'anul·lació total o parcial de les liquidacions respecte d'alguns dels tributs o ingressos de dret públic, la gestió dels quals ha estat delegada a la Diputació de Barcelona. Quan circumstàncies organitzatives, tècniques o distribució competencial dels serveis municipals ho facin convenient. El punt cinquè, la delegació conferida de l'exercici de les competències descrites que en aquest acord s'especifiquen es regeix per les següents regles. I aquí estableix les regles de la delegació. A l'acord següent... Notificar aquest acord d'especificació i clarificació de l'abast de la delegació conferida a la Diputació de Barcelona els efectes que per la seva part es procedeixi a l'acceptació de l'especificació, clarificació i revocació i un cop acceptada publiqui aquest acord d'especificació, clarificació i revocació per al general coneixement al Diari Oficial de la Província de Barcelona i al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i també la seu electrònica de l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona. D'acord, senyora secretària, moltes gràcies. La veritat és que és un punt que en si doncs és extens i és dens, però que es pot resumir fàcilment en el que marca el punt primer i el punt segon, i és que l'Ajuntament en els darrers anys doncs, ha conferit fins a 17 de gestions diferents de cobrament de taxes i impostos a l'organisme de gestió de tributs de la Diputació de Barcelona i que per tal de clarificar-ho i fer-ho més fàcil a l'hora també de les relacions entre Ajuntament i Diputació de Barcelona, doncs hem convingut amb dues parts, tant l'Ajuntament com la Diputació, que seria necessari doncs, resumir-ho tot, englobar-ho tot en un sol acord, que és el que estem fent avui en aquí. Doncs anul·lar els 17 acords anteriors per fer-ne un de sol que ho aglobi tot i que, per tant, sigui útil a l'hora quan hem d'anar doncs, a derimir doncs, alguns problemes que es poden anar sortint en el dia a dia. En aquest cas, jo vull destacar el punt quart, que permet a l'Ajuntament, doncs, si en algun moment, per alguna circumstància, doncs, vol fer alguna gestió individual o personalitzada d'algun tribut per alguna cosa, doncs ho podrà fer. Dit això, si hi ha preguntes pels membres dels grups, des dels membres dels grups de l'oposició, no?
Doncs passaríem a la votació. Senyora secretària, com vulgui. Sí. Juan Francisco García Cava. A favor. Margarita Casanovas. A favor. Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard del Caño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Joan Marc Flores. A favor. Anna Nogueras. A favor. I Marc Candela. Marc. A favor, si tenia el micro apagat. D'acord, s'aprova per unanimitat. Passaríem, doncs, al punt 5 de l'ordre del dia, que és la proposta al ple de l'Ajuntament d'adhesió a la declaració de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat per a una recuperació verda i socialment justa. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Martorelles a la declaració de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat per a una recuperació verda i socialment justa. Segon, notificar-ho a la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. D'acord. De fet, l'Ajuntament de Martorelles, des de l'any 98, que forma part d'aquesta xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat creada per la Diputació de Barcelona i que, en major o major mesura, en funció dels diferents governs que hi ha hagut, doncs hi ha anat participant de forma activa, almenys en els darrers anys. El passat 15 de setembre doncs, va haver-hi una assemblea general d'aquesta xarxa i on, arrel també de les transformacions socials i la crisi econòmica que estem patint arrel del Covid-19, es va aprovar una declaració de la xarxa per una recuperació verda, socialment justa i perdurable, amb un pla d'aportació econòmica per part de la Comissió Europea, on, com a municipi, hi volem participar, hi volem ser membres, i volem doncs, que aquesta sortida en aquesta pandèmia del Covid-19 i aquesta reestructuració que entenem que ha d'haver-hi a la societat per fer doncs, això, doncs, una societat més verda, socialment justa i més perdurable, doncs pugui esdevenir. Per tant, el que ens vam emplaçar als membres dels ajuntaments i les administracions membres de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat de la Diputació de Barcelona doncs, és aprovar aquestes declaracions. Nosaltres, en el marc d'aquesta xarxa, no només hi hem estat actius en diferents anys o diferents governs a l'Ajuntament de Martorelles, sinó que també hem participat en 5 top posis explicant projectes que fa l'Ajuntament de Martorelles, com fa, per exemple, 3 anys que vam ser convidats a Brussel·les a explicar el cas d'eficiència energètica en els centres escolars i els equipaments municipals, com també en el seu moment va ser citat i explicar arreu de l'Estat el sistema de porta a porta que l'Ajuntament de Martorelles, amb èxit, fa anys que exerceix. Per tant, doncs, és continuar apostant per aquesta via de la recuperació verda, de fer una societat molt més justa i perdurable. Dit això, si hi ha opinions per part dels membres dels grups de l'oposició, no, passaríem, si hi ha el Joan García Cava, el BEC, Joan García Cava, d'En Comú Podem, Martorelles. Esta es una buena noticia. Lo que yo rogaría al equipo de gobierno es que en los futuros proyectos que esto no quede solo en papel mojado y que incluya a todos los miembros de la oposición para que seamos capaces de crear proyectos innovadores y no clásicos, que no nos quedemos en aguas de borrajas. Sembla que és un compromís d'aquest govern que està estenent plaques solars, per exemple, arreu de tots els equipaments municipals, fent-los autosuficients, però li agafo el guant i, per tant, doncs continuarem treballant en aquesta línia. Si no hi ha més paraules, passaríem a la seva votació. Senyora secretària. Juan Francisco García. A favor. Margarita Casanovas. A favor. Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard del Caño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Joan Marc Flores. A favor.
Anna Nogueras. A favor. I Marc Candela. A favor. S'aprova per unanimitat. Passaríem al punt 6 de l'ordre del dia, que és la proposta per al ple de l'Ajuntament d'aprovació inicial del Pla Local de Joventut 2020-2024. Senyora secretària. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el Pla de Joventut 2020-2024. Segon, sotmetre a informació pública i audiència dels interessats per un termini de 30 dies mitjançant anunci publicat en el Butlletí Oficial de la Província, en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, a la pàgina web municipal i a l'ETAULE, perquè es pugui examinar l'expedient i formular les reclamacions i suggeriments que estimin pertinents. Tercer, de no presentar-se reclamacions o suggeriments a l'esmentat termini de 30 dies, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord exprés pel ple. Quart, comunicar els presents acords al Departament de Joventut, al Departament d'Educació i Infància, al Departament de Participació Ciutadana, al Departament de Cultura, al Departament d'Espais Públics, al Departament de Benestar i Família, al Departament d'Esports, a Secretaria, a la responsable de Transparència, a la Policia Local i al Departament de Comunicació. D'acord, moltes gràcies. Passo la paraula a la regidora de Joventut, la senyora Mireia Estivill. Bé, bon vespre. Com veieu, avui portem a ple el nou ple local de joventut i tot i que fa un any i mig i anteriorment altres legislatures que apliquem les nostres polítiques a les accions destinades als joves de Martorelles, és cert que aquest pla el que ens permet és enfocar aquestes polítiques a llarg termini, a llarg de 4 anys, i ens permet tenir un guió per dur-les a terme, també. És un pla redactat des de la Regidoria de Joventut, juntament amb l'empresa Quorum, al qui realment m'agradaria agrair la feina feta, ja que crec, i al meu entendre, han reflectit la situació de base al poble. Per nosaltres era important que aquestes polítiques englobades en el pla anessin destinades als joves, però també a la vegada que estiguessin redactades per ells, i per això es van fer una sèrie d'accions participatives durant el procés de redactat. Mitjançant el Consell Jove es van dur a terme una sèrie d'entrevistes a diferents joves amb diferents edats, i a la vegada això va permetre arribar a aquells joves més actius del poble, però també van fer enquestes online i enquestes a l'Institut IES Albal Vallès, que ens van fer arribar a aquells joves que potser no ens és tan fàcil saber les seves inquietuds i dubtes. Això va donar un total de 348 enquestes contestades, i creiem que és un bon número. A més, també m'agradaria destacar que es tracta d'un pla de joventut, però que s'ha redactat transversalment entre les diferents regidories del consistori, i això creiem que fa que aquestes accions que estan representades al pla siguin realitzables i viables, tant tècnicament com políticament. Si ens endinsem una mica en el contingut del pla, no em posaré a definir totes les accions que estan redactades, però sí que m'agradaria destacar que hem dividit el pla en dos eixos principals, el de participació i d'equació social i el de transició a la vida adulta. Un està centrat en l'oci, la cultura i la vida saludable, i l'altre enfocat més a l'educació, l'habitatge i l'ocupació. Sí que és cert que cada un d'aquests té les seves línies d'actuació i tenen els seus objectius. I, de fet, creiem que aquests objectius són els importants i els que hem de, i el nostre objectiu assolir-los, precisament, perquè bueno, aquest any més que mai ho sabem que la vida canvia molt ràpid, i que encara que en el pla constin una sèrie d'accions per assolir aquests objectius, és possible que finalment haguem de fer altres accions que no tinguin res a veure, potser. Al final, per tant, ens proposem assolir els objectius marcats per aquests 4 anys, i creiem que un projecte important per assolir-los és l'Espai Jove. Sí que és cert que el 2018 ja es va començar a treballar amb aquest espai a partir de jornades participatives encarades a l'equipament juvenil, i d'aquestes jornades vam treure que volem dissenyar un espai jove no únicament destinat a l'oci o a la reunió, sinó que també volem dissenyar un espai jove que conscienciï sobre hàbits saludables, que afavoreixi les relacions respectuoses, que assessori els joves sobre futurs acadèmics o laborals,
que actuï d'anexa amb els joves i el nou servei d'ocupació de la Serradora, per exemple, i que acosti aquests joves possibles ajuts d'altres institucions superiors, com pot ser en habitatge o en educació. A més, volem manifestar que un cop aprovat aquest pla en aquest ple, si fos possible, es presentarà inicialment al Consell Jove. Actualment, segurament ho haurem de fer telemàticament, per desgràcia, però ho intentarem fer el més aviat possible. I vull dir ara, i ja he manifestat als integrants del Consell Jove, que és la nostra intenció que sigui el mateix Consell Jove el que actuï de fer un seguiment periòdic a aquest pla i que valori les accions dutes a termes per arribar als objectius del pla. A part, òbviament, de la valoració que farem des de la regidoria. Per últim, també m'agradaria donar les gràcies als joves i les joves que han participat d'aquest pla, dedicar una part del seu temps a manifestar com els agradaria que fos Martorelles i esperem que assolir els objectius d'aquest pla els ajudi i faciliti en aquesta transició cap a la vida adulta. Molt bé, moltes gràcies, Mireia. És una bona notícia tindre un pla local de joventut. És el segon que tenim en aquest ajuntament i que, per tant, mostra l'interès dels regidors i regidores del nostre ajuntament i el compromís amb aquesta etapa de la vida, que és la joventut, i que és de transformació, de recorregut cap a la vida adulta i, sobretot, el repte que tenim com a societat a Martorelles, doncs, si volem esdevenir un poble cohesionat, un poble modern, un poble de futur i on el nostre jovent s'hi vulgui quedar, doncs hem de desenvolupar aquestes polítiques. Dit això, si hi ha preguntes per part dels membres de l'oposició, veig Margarita Casanovas, Joan García Cava. Vale. Com sempre, de menor a major, començarà Joan García Cava, d'En Comú Podem Martorelles. Bueno, es buena noticia, ¿no?, tener el plan. Espero, Mireia, que esto se acompañe de suficiente dotación económica para poder realizarlo, porque sin dinero no se hace nada, sobre todo el terminar definitivamente, que parece igual que la obra de la viña, el centro, el Espai Jove, que se comenzó, se paralizó y, bueno, sería un eje, ¿vale?, un eje vertebrador para todos los jovens para hacer diferentes actividades y ahí es un lugar de intercambio de ideas de futuro. Espero que aprietes a los diferentes regidores que tienen la disponibilidad y que te puedan dar el dinero, ¿eh?, y que tengas suerte y lo gestiones bien. Bé, bueno, com he dit, és seguint la línia, l'Espai Jove és el centre, serà el centre, vaja, i creiem que tots aquests objectius que estan representats en el pla, com he dit, és que és una base. Vull dir, començar Espai Jove és una base per assolir tots aquests objectius. Aquest any que teníem més o menys definit com havia de ser l'Espai Jove, a començar a fer les obres, ha sigut com ha sigut, però bueno, hi ha la confiança i en principi la idea és que a principis de l'any que ve puguem disfrutar-lo i sobretot també perquè ja ho van manifestar el Consell Jove molts participants que els agradaria que aquest Espai Jove fes-se el seu i de cobrar-lo ells mateixos i posar-s'hi també ells a una mica a dissenyar-lo. I bueno, gràcies per la sort. Alguna cosa més? No? Passaríem doncs a Margarita Casanovas, portaveu d'Units per Martorelles. Doncs bé, Mireia i tots els equips de govern, m'alegro molt d'aquest pla de joventut. Ojalà es pugui complir, si més no tot, la meitat, perquè amb els temps que correm, doncs, bueno, seria ja una sort que puguem, doncs, gaudir de que ens puguem donar les mans, si més no, que no podem ni això. No sé si estic aquí confosa, però no sé, no recordo on està ubicat o estarà ubicat a l'Espai Jove. M'ho podeu dir? Una altra cosa. Qualsevol ajuda que podem donar-te amb la nostra experiència que tinguem, doncs aquí estem. Gràcies, Marga.
L'espai jove estarà a la part baixa de la masoveria, on estava abans el casal d'avis. I això que el tema de si podrem complir-lo, com bueno, ho he dit abans, però vull destacar la veritat, perquè ha sigut un redactat molt transversal amb totes les regidories i també agraeixo la feina que han fet els altres regidors, no només jo. I crec que de fet, precisament per això, tots els objectius que estan marcats en el pla crec que són viables tant tècnicament com políticament. Sí que és cert que un cop vam rebre totes les enquestes i totes les entrevistes als joves, no totes les idees o no totes les propostes que vam fer eren viables o creiem que eren viables en els pròxims 4 anys. Per tant, en aquest sentit també hem sigut crítics i realistes. Sí que és cert que això està fet, aquest pla està fet durant o abans de la pandèmia, però creiem que segueix vigent i que tots els punts, tots els objectius són viables. Doncs endavant i força. Molt bé, moltes gràcies, Margarita i Mireia. Passaríem, doncs, la paraula a Mari Carmen Villarrazo, portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya. Hola. Bueno, Mireia, la veritat és que hem estat mirant el pla, molt currat. Suposo que totes les entrevistes vau tindre la sort que, com has dit, que porteu un any i pico, va ser abans del tema de la pandèmia i això ha pogut donar un resultat. Jo me n'alegro i me n'alegro que heu preparat aquest pla pels joves, molt necessari a Martorelles. Jo crec que és una de les primeres parts que jo conegui, on la gent ha començat a participar molt per primera vegada, la gent jove de Martorelles, en coses que és l'elaboració d'aquest pla, del que més us heu reunit i l'heu recollit. Martorelles està necessitat d'aquesta mancança d'un espai. Ja no només parlem de l'espai físic, sinó també d'un espai d'aglutinació dels joves. Sempre hem estat molt dispersats, la joventut de Martorelles, i no hem tingut mai aquell centre que aglutini els joves de Martorelles. Potser també és perquè no tenim un espai físic, no? O un centre físic i neuràlgic clar de Martorelles. I per això crec que és important, com també deia el Cava, de la dotació econòmica que habiliti aquest espai físic, no? Jo espero i nosaltres ajudarem o intentarem, si no, vigilar i esperem. He vist que hi ha una dotació econòmica pel pla dels 4 anys. Suposo que aquí estarà la part que dota per encabir l'espai físic, aquest que has dit, i que els joves s'ho preparin i donar aquí un altre tipus de relació entre els joves, el que tu deies, més sana, més per preparar-los per l'evolució d'adults i que a la vegada creï, que jo crec que és important, aquella sensació de poble i de joves de Martorelles. En referència a això que comentaves, que existeix en el mateix pla, existeix un pressupost que l'hem fet en base també a les últimes partides dels últims anys que hi ha hagut per joventut i exactament també engloba, doncs, el cost una mica del que tindrà l'espai jove. Sí que és cert que el que comentava, l'espai jove creiem que també farà d'anexa entre els joves i les diferents regidories i que permetrà ser més transversal en aquest sentit. Sí que és veritat que, per exemple, tenim la idea de que una vegada a la setmana o cada 2 setmanes la persona que està a la serradora, al servei d'ocupació, pugi a l'espai jove i ho faci físicament. Tenim diverses idees en aquest sentit. També una mica volem que la persona que dinamitzi aquest espai tingui diferents coneixements en aquest sentit, que pugui orientar els joves a nivell educatiu, que els pugui donar idees a nivell d'emprenedoria, que els... Vull dir, una persona àgil en aquest sentit. Molt bé. Doncs, si no hi ha més paraules, passaríem a les votacions, senyora secretària.
Juan Francisco García. A favor. Margarita Casanovas. A favor. Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard Alcaño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Joan Marc Flores. A favor. Anna Nogueras. A favor. I Marc Candela. A favor. Queda aprovat per unanimitat. Una alegria que aquest punt, pel que pot representar pel municipi, quedi aprovat per unanimitat. Abans de passar al punt setè, em volia aclarir, sobretot, doncs perquè alguna persona m'ha preguntat, perquè ens està seguint, que el regidor Joan Marc Flores, que el veureu que es mou la càmera i que està en una situació diferent, perquè està en una situació postoperatori i que, per tant, doncs, esperem que es millori, i tot i que creiem que serà una recuperació llarga, però, en tot cas, que la situació, si veieu que la càmera es mou o que està mig estirat, que la ciutadania doncs, sàpiga doncs, que està en aquesta situació de postoperatori. Per tant, Joan Marc, recupera't. Esperem que puguis estar seguint el ple amb la millor normalitat que puguis. Gràcies, no? Gràcies, Marc. Només hi ha un moment que he tret la càmera perquè de tant m'he d'estirar. No? La posició amb la que estic no és gens còmoda. I per això no és que me'n vaig. És perquè en aquest moment estiro el cos perquè em fot un mal escaner al cul d'aguantar aquí dret. Això se m'enfadi. Això ho volíem aclarir doncs, als regidors i regidors que són membres de la corporació. Merci. Saben, també per si hi havia ciutadania que ho estava veient. Bé, passem al punt 7 de l'ordre del dia, que és una moció i com que és una moció, aquesta serà llegida per qui la va presentar, que és Joan García Cava, d'En Comú Podem Martorelles. És una moció que van presentar a la Junta de Portaveus, que la Junta de Portaveus va avalar, però que també va demanar doncs, que, atès que aquell mateix dia s'havia de reunir el Consell de Salut que es creava a Martorelles, doncs, que també es discutís mai i que, en tot cas, si el Consell de Salut també ho veia bé, doncs se la veig. I, per tant, doncs, Joan García, quan vulguis, la moció per demanar que les... No, perdoneu. Disculpin. Punt 7. Disculpin. Estava introduint el punt 8, que és una moció d'urgència que discutirem a posteriori. Era per l'ordre que ho tenia ordenat. Perdoneu. Punt 7. Moció per demanar que les perruqueries i els centres d'estètica passin del 21% al 10% de l'IVA. Per acord de la Junta de Portaveus, aquesta moció la va presentar el grup d'Esquerra Republicana, però després la Junta de Portaveus es va decidir que es presentava per unanimitat de tots els grups i, per tant, i que la llegiria el regidor Octavi Mill, de Més Acció per Martorelles, Partit dels Socialistes. Per tant, Octavi, tot té. Agrair-vos que em deixeu llegir la moció. Aquesta moció em toca molt de prop perquè jo 25 anys m'he dedicat a aquest segment de l'estètica i encara hi continuo perquè hi tinc la família ficada i em va fer il·lusió veure aquesta petició. Gràcies també al senyor regidor de Comerç, el Roger Parera, que és el que d'alguna manera sé que la va construir perquè també li toca de prop. Gràcies, Roger. Moció per a demanar que les perruqueries i els centres d'estètica passin del 21% al 10% de l'IVA. La situació sanitària està transferint una tensió molt forta a molts autònoms, establiments, comerços i negocis. Tot i ser prioritàries, les mesures de salut comunitària per tal de frenar la propagació de la Covid-19, aquestes mesures estan tenint un greu impacte sobre la viabilitat i pervivència de molts negocis. El sector de l'hostaleria i la restauració, el turisme, el transport, el comerç amb mesures de limitació d'aforament i en un nivell alt d'afectació al sector de les perruqueries i els centres d'estètica. Són alguns dels principals àmbits perjudicats. N'hi ha molts d'altres. El passat 16 d'octubre, la Generalitat de Catalunya decreta un seguit de mesures davant de l'augment de contagis de Covid-19. Entre aquestes, el tancament de restaurants i bars, s'hi afegeix el tancament d'establiments que, pel servei que ofereixen, existeix un contacte físic. S'entén per aquest tipus de negocis, els centres de bellesa, massatges, estètica. Exceptuant i mantenint fora d'aquesta restricció les perruqueries per considerar que són serveis essencials per a la ciutadania. Abans, l'any 2012, l'IVA del sector de la perruqueria i de l'estètica va passar del tipus reduït, en aquells moments el 8%, al tipus general, que coincidia amb un canvi del 18% al 21%.
S'entén que l'aplicació del tipus reduït ha de gravar serveis o béns essencials recaient en els de primera necessitat el tipus superreduït. A mitjans del 2018, tots els serveis que havien augmentat l'IVA 6 anys abans recuperaven el tipus reduït. Cinemes, discoteques, funeràries, floristeries, tots menys les perruqueries. Tornant a l'actual escenari de crisi sanitària, el passat 14 de març de 2020, a les poques hores de la publicació del Reial Decret sobre l'estat d'alarma, es decideix mantenir obertes les perruqueries per considerar-les serveis essencials. Davant del rebombori i malestar del sector, per la inseguretat i desprotecció davant un virus nou i virulent, el govern de l'Estat corregeix el punt 10.1 del Reial Decret per a reduir l'activitat professional dels perruquers i perruqueres al servei a domicili. A la pràctica només ho va fer el 0,97% aproximadament. El sector de la perruqueria i el de la bellesa i l'estètica estan tornant a ser colpejats amb especial força amb les noves mesures d'octubre. S'està restringint, limitant i condicionant molt la seva activitat. Estan entre una consideració de servei essencial per part de les autoritats sanitàries i una taxació d'un IVA general del 21%, imposat per a béns i serveis de luxe o no essencials. Des del sector s'estima que les perruqueries i els centres d'estètica poden perdre més d'11.000 llocs de treball i un 50% dels centres actualment actius en els propers 6 mesos a Catalunya. Des del sector, a més, consideren que el factor de gravar els seus serveis amb el tipus general és un element que greuja la situació i dificulta una recuperació a curt i mig termini. En els darrers mesos, un 68% dels establiments han presentat ERTOs i prop del 80% necessitarà d'ajuts per part de les administracions per a tornar a obrir les portes. És un sector principalment autònom, majoritàriament femení i amb una inserció amb un percentatge alt de persones joves. Considerar els centres de bellesa i estètica en la mateixa qualificació que les perruqueries, així com rebaixar el gravamen a tipus reduït, seria una eina clau per a mantenir la viabilitat d'aquests negocis. Per tots aquests motius que s'han exposat, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, demanar al Ministeri de Hacienda que consideri el pas del 21 al 10% d'IVA en els serveis de perruqueria, bellesa i estètica. Segon, instar al Ministeri de Hacienda que el sector de la perruqueria, la bellesa i estètica torni a estar inclòs en els ERTOs que gaudeixen d'exempcions a les cotitzacions socials dels treballadors i treballadores. Tercer, instar el Ministeri de Sanitat a considerar que les mesures que es decretin per a perruqueries siguin les mateixes que es decretin per als centres d'estètica i bellesa. I quart, traslladar aquests acords presos pel ple de l'Ajuntament de Martorelles als Ministeris d'Hisenda i Sanitat del Govern de l'Estat. Fins aquí. Molt bé, moltes gràcies. Si algun grup del ple o del consistori vol afegir alguna cosa del seu posicionament, alguna cosa a afegir, si no, passaríem a les votacions. No, doncs passarem a les votacions. Senyora secretària, com vulgui. Sí. Juan Francisco García. A favor. Margarita Casanovas. A favor. Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard Alcaño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Joan Marc Flores. A favor. Anna Nogueras. A favor. I Marc Candela. A favor. Aprovada, per tant, per unanimitat. Passem ara sí al punt 8, propostes per via d'urgència. Com comentava el punt anterior, que m'havia equivocat, a la Junta de Portaveus, o poc abans de la Junta de Portaveus, el grup d'En Comú Podem va presentar aquesta moció. És una moció de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Baix Vallès Marea Blanca de Catalunya per una atenció de primària forta. A la Junta de Portaveus, tot i veure bé aquesta proposta, va creure dient, doncs, atès que just després de la Junta de Portaveus es creava i hi havia reunió del Consell de Salut de Martorelles, doncs elevar-ho al Consell de Salut i si el Consell de Salut així ho veia bé, doncs elevar-la en el ple. Com que va quedar fora de l'ordre del dia del ple, primer hem de votar l'urgència, per tant, que si els regidors i regidores de l'Ajuntament creuen necessari doncs, incloure aquesta moció a l'ordre del dia i a posteriori doncs el senyor Joan García Cava llegiria la moció i passaríem les votacions. Per tant, senyora secretària, votem l'urgència primer. Juan Francisco García.
A favor. Margarita Casanovas. A favor. Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard del Caño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Joan Marc Flores. A favor. Anna Nogueras. A favor. I Marc Candela. A favor. Per tant, aprovada per unanimitat l'urgència i li passo la paraula a Joan García Cava. Hola, bona tarda. Aquesta és una moció que presenta la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública del Baix Vallès i Marea Blanca de Catalunya i és per una atenció primària forta. Atès que la ciutadania està esgotada de patir les deficiències de l'atenció primària de salut, que s'ha vist agreujades per l'actual pandèmia, els problemes ja crònics d'escàs pressupost, falta de personal i equipaments obsolets, s'ha afegit la sobrecàrrega que suposa l'atenció de malalts del Covid. L'estudi i seguiment de los contactes i l'atenció a les persones que viuen en residències, ells i els professionals estan assumint una càrrega insuportable, més quan molts han estat malalts o en situació de quarantena o senzillament esfondrats. Atès que hem vist com les mesures de seguretat instaurades en els CAPs en els moments més durs, com la pràctica desaparició de la visita presencial, o mesures organitzatives com les agendes per tasca, sense respectar la figura del o la professionalitat referent, l'escassa atenció a les persones amb problemes crònics o aguts, no Covid, en retards d'alt risc, s'estan prellogant en el temps i no hi ha indicis que es puguin recuperar a curt termini. Com a conseqüència, queden moltes necessitats de salut sense resoldre o es resolen tard i malament. I hem de fer cures vergonyoses a la porta del, cues vergonyoses a la porta del CAP per intentar que ens visitin. Atès que reclamem un enfortiment real i immediat de l'atenció primària, que ha de passar per garantir els elements que la fan més efectiva en la millora de la nostra salut, l'accessibilitat per tothom, la relació contínua al llarg del temps amb el o la professional, l'abordatge integral de les necessitats i la coordinació de tots els serveis d'atenció que reben, atès que volen mostrar la preocupació per aquells indrets on han estat tancat total o parcialment alguns CAPs. Per tot això, el ple municipal de Martorelles acorda el següent. Primer, demanar l'obertura dels CAPs i consultores que s'han tancat total o parcialment durant la pandèmia. Segon, demanar a la Generalitat de Catalunya que incrementi els serveis d'urgències de l'Hospital de Mollet. Tercer, habilitar espais i circuits segurs per evitar contagis i mesures de protecció per tot el personal dels CAPs i pacients. Quart, recuperar la visita presencial, deixant la consulta telemàtica o telefònica només per a aquelles qüestions que es poden resoldre per aquestes vies. Cinquè, procurar que les visites presencials o telemàtiques siguin dels professionals assignats o de referència. Sisè, promoure la participació de ciutadana activa en el funcionament i la gestió de cada CAP. Setè, recuperació dels metges i metgesses, personal d'infermeria i d'administració perduts en les retallades de los anys entre el 2011 i el 2014. Vuitè, prioritzar la despesa sanitària per l'atenció primària, aconseguir que la dotació econòmica arribi al 25% del pressupost de salut, tal i com recomana la ONS. Novè, denunciar la demolició programada i sostenida de l'atenció primària i les polítiques privatitzadores per la nostra salut, tot reivindicant una sanitat pública, universal, equitativa i de qualitat en una atenció primària forta de veritat. Desè, enviar aquests acords a la consellera de Salut, CapSalut, grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, Federació i Associació de Municipis de Catalunya, Marea Blanca de Catalunya, CAPs del nostre municipi, sindicats, Plataforma de Sanitat Pública del Baix Vallès i la Fundació Sanitària de Mollet. D'acord. M'apuntava la secretària, coses de la logística, que t'has oblidat un paràgraf que
crec que és el 1, 2, 3, 4, el quart. En tot cas, el llegim més que res perquè consti a l'ordre del dia, senyora secretària. Senyora secretària, que consti a l'ordre del dia el paràgraf quart, que diu atès que reclamem un enfortiment real i immediat d'atenció primària que ha de passar per garantir, etcètera, etcètera. Aquest paràgraf que el senyor regidor s'ha obviat hauria d'estar inclòs en l'acte i en els acords. Perfecte. No me l'he oblidat. En el que m'ha passat la secretària no estava. És el que estava llegint jo. Bé, en tot cas, l'última versió que tenia. Vale, en tot cas, ja, la que té la senyora secretària el donem per bo que estava inclòs aquest paràgraf que no has llegit. No sé per què hi ha hagut aquí algun error. Veig que m'ha estat algun regidor. No sé qui. En Joan, que s'acaba de fer. Vale. Per tant, dit això, i mentre entra o retorna la connexió el senyor Joan García Cava, passaríem als grups del consistori, si volen afegir. Mira, que Joan García Cava. Joan, t'estàvem esperant, que t'has penjat. No estic. M'he anat. Bé, l'afegiríem completa a la moció. No sé quin error hi ha hagut a l'hora d'enviar, que s'ha suprimit un paràgraf. Dit això, Joan García Cava, si a part de la moció vol afegir alguna cosa. Sí, aquesta moció ve bàsicament per tots els problemes que tenim no solament a Martorelles, Santa Maria i Sant Fost, no?, amb el nostre CAP, sinó en el resta de CAPs del nostre país, no?, que arrel de la pandèmia és molt difícil concertar visites. I, sobretot, el problema més greu són per als malalts crònics, que se retrasen les seves proves, les seves consultes, arrel de tot el sistema de control i per evitar la pandèmia. Això se solucionaria amb un reforç de professionals i un reforç econòmic, cosa que, a veure si són capaços, a partir de lo que estem patint totes les famílies i persones que necessiten per les diferents malalties cròniques que tenen, l'utilització i el seguiment de los metges. D'ahí és la moció aquesta, per a impulsar definitivament que se recuperi la inversió i potenciar els CAPs, que és la primera línia de foc abans d'anar a l'hospital d'urgències. Molt bé, moltes gràcies. Passaríem al següent grup, Margarita Casanovas, d'Units per Martorelles. Bé, la moció aquesta és fantàstica i ojalà la poguéssim aconseguir i per tota Catalunya i, bueno, i per tota Espanya, perquè estem tots iguals. Però la veritat és que no hi ha diners per metges, no hi ha diners per mestres, no hi ha diners per infermers i com no es comenci tant el govern espanyol com el de la Generalitat a retallar amb partides com pagues vitalícies, cotxes de luxe, transport, seguretat, dietes i molts excessos que n'hi ha més, tot això no s'arregla. Es necessiten diners per tot i més per la salut és vital. Ojalà tant de bo es pugui aconseguir, però jo de veritat ho veig molt complicat perquè, bueno, sense diners, malauradament, no es fa res de res. Però repeteixo, la moció aquesta... bueno, pues, ojalà s'aconseguís tot el que es demana. Molt bé, moltes gràcies. Mari Carmen Villarrazo, de part de Sucre. Hola. Bueno, referent a la moció, la veritat és que és molt encertada. Les persones que estan a la plataforma del Baix Veget per una sanitat pública fan un treball ja no només ara amb la situació que estem vivint, sinó que porten, per lo que jo sé, bastants anys, sobretot la seva lluita ha sigut molt important en aquell moment que potser ens ha portat on estem ara. Era tota la sèrie de retallades que anava sofrint la sanitat pública, el sistema d'atenció primària que no s'havia anat, no només enfortint allò que és la prevenció que evita les malalties posteriors, sinó enfortint en la manera de allò que els professionals que anaven jubilant, cobrint-los, l'increment de població,
que també, i els serveis que anaven donant als CAPs, i ells han fet aquesta feina de reivindicar el fortaleciment només ara, sinó tota la merma que ha anat sofrint el sistema sanitari públic d'aquest país durant l'anterior crisi. I ara, més que mai, es veu aquesta mancança, com ens afecta i com ens afectarà. Per això jo crec que és important que donem suport a aquesta moció i la reivindicació i totes aquells calés que sembla que baixaran, no? Si venen d'Europa, per la pandèmia, sobretot es destinin i només els aplaudiments, els recursos econòmics, al personal i a enfortir el sistema sanitari públic. Molt bé, moltes gràcies, Mari Carmen. Anna Nogueras, portaveu del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya. Hola, bon vespre. Bé, en primer lloc, vull agrair també al Consell de Salut, com ha dit el Marc, perquè després de la primera reunió que vam mantenir l'altre dia, doncs ens hem posat tots d'acord i vam portar aquesta moció pel ple. En segon lloc, m'agradaria dir que nosaltres hi votarem a favor perquè estem d'acord amb la finalitat d'aquesta moció, que és la defensa dels nostres CAPs i de la nostra salut pública, de sanitat pública. Però també m'agradaria deixar clar que no només hem de disparar contra la Generalitat, sinó que hem d'anar més amunt i també disparar contra l'Estat i que facin també uns pressupostos adaptats a aquestes circumstàncies, que retallin una vegada per totes en despesa militar, en despesa monàrquica i que inverteixin aquests diners en sanitat. Molt bé, moltes gràcies. Passaríem, doncs, senyora secretària, a les votacions. Juan Francisco García. A favor. Margarita Casanovas. A favor. Octavi Mill. A favor. Mari Carmen Villarrazo. A favor. Gerard Alcaño. A favor. Mireia Estivill. A favor. Roger Parera. A favor. Mònica García. A favor. Jean-Marc Flores. A favor. Anna Nogueras. A favor. Marc Candela. A favor. S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passaríem, doncs, al punt número 9, que és el de precs i preguntes. Com sempre, farem del grup menor al grup més gran i, per tant, començarem per Joan García Gava d'En Comú Podem Martorelles. Com sempre, fem tota la bateria de preguntes i anirem responent. Potser en algun moment tallem per aclarir alguna cosa, però com sempre. D'acord, Joan, com vulguis. Bueno, jo començaria per un punt que creiem que és molt important i per lo vist ni en el PAM i no hi ha referència, que és l'estat de nostra xarxa o nostra red de subministrament d'aigua potable, no? Tenim una red en alta i altra red en baja pressió. La de alta és la que ens viene de los depósitos i la de baja és la que llega a nostres domicilis. I el que més me preocupa, perquè hem parlat moltes vegades d'empezar a fer inversions de substitució i això, i de moment no estem veient nada, es que la red de baja, que es la que nos suministra a nuestro municipio, o sea, a las casas, tiene un total de 23,6 kilómetros de longitud, ¿vale? Y el 60% de esta red es de fibrocemento. Lo peligroso, ¿vale?, es que ya este material es obsoleto. Y lo que preocupa es que la vida útil ya ha sobrepasado su límite. Con lo cual, hay constantes averías, deterioro de las conducciones y eso es peligroso. Por ahora no he visto ninguna mención ni ninguna previsión de hacer actuaciones importantes. Me gustaría saber si este equipo de gobierno tiene en la intención de hacer algo. Ya sé que es una cosa que no es muy visible, no sale mucho en las noticias, pero es
muy necesaria. Segundo punto que quiero tratar es el tema de Campuch. ¿Cómo está el tema? ¿Ya se ha cobrado la plusvalía? Y, sobre todo, pregunto, ¿sabéis o han entrado alguna propuesta de modificación urbana del sector? Luego, ¿qué incidencias ha habido y qué acciones ha hecho el ayuntamiento con los diferentes bares de nuestro municipio que han incumplido las restricciones establecidas sistemáticamente? Y si esas acciones se están poniendo como de denuncias. La viña, ¿vale? ¿Cómo está el tema de este equipamiento? Ya pasa mucho tiempo, no tenemos ni información sobre el estado, si se va a adjudicar, si estáis preparando los plex o aún estáis estudiando el estudio de los estudios. Supongo que en este tema no me echaréis a mí la culpa tampoco. La iluminación de Navidad. ¿Aún está activa la antigua adjudicación o se ha hecho una nueva adjudicación? Lo digo porque, dependiendo de si ya ha cumplido el concurso que había anteriormente, si se ha hecho uno nuevo o bien aún mantenemos el mismo. Y me gustaría recordar, que no recuerdo y no tengo la documentación a mano, era el montante total de los años y el montante total que teníamos. Más que nada porque sería interesante que pudiéramos hacer una iluminación parcial, no total, lo único que si ya está adjudicado es igual, la empresa va a cobrar el montante establecido. Bueno. Y luego un punto, lo que voy a decir ahora no va en contra de ninguna persona, ni pongo en duda profesionalidades ni nada, ¿vale? Son las formas. Quisiera preguntar, la sustitución de... Se han hecho diferentes convocatorias públicas de empleo que ya están cerradas y se ha hecho el concurso pertinente de cada una de las plazas convocadas. A partir de aquí no tengo nada que decir. Todas las personas que se presentan han hecho un proceso selectivo y han pasado unas pruebas. Vale, es lógico, enhorabuena a los que la han conseguido, pero en uno de los casos hay un familiar directo de uno de los regidores. Tiene el mismo derecho que cualquier persona en presentarse, y mis felicitaciones por anticipado, porque se ha ganado una plaza y se ha ganado una plaza en un concurso. Joan, si tens el dia en aquest cas, jo seré directament vist a la justícia. Aquí no hi ha res il·legal. No, ja està. Perquè rumors d'aquests, de llançar la pedra i que quedi, és aquest. No. Si tens algun dubte, denuncies. Punt. No. No sé si m'has entès el que jo he dit, no? Supongo que sí. Perquè no he dit que hi hagi nada il·legal. ¿Vale? Es lo he dicho desde el principio. Lo único que no es ético. ¿Vale? Y me gustaría saber... Yo creo que es fer aquest rum-rum. No. Si creo que se ha fet algo que no está bien, lo denuncia. Vuelvo a decir, no estoy diciendo que en este caso haya algo ilegal, porque se ha hecho un concurso público, se han hecho exámenes y han ganado. ¿Vale? Eso lo he dejado claro. ¿Vale? No estoy diciendo, si, no te preocupes, si hubiera algo ilegal, no, seré el primero en denunciarlo. Pero no es el caso. ¿Vale? No es el caso. Lo digo porque has disparado demasiado rápido. Me gustaría saber el proceso que se ha tenido en cuenta para la, y los criterios para la sustitución
durante el proceso de baja que ha habido en el centro de día. ¿Vale? Me gustaría saber cómo ha sido eso, porque no he visto que haya habido una convocatoria para... Lo normal es que para diferentes plazas que se tienen previstas cubrir, se haga un concurso para una bolsa. Y de esa bolsa se hacen los exámenes eso y se va cogiendo de ahí los diferentes, en función de la puntuación que han tenido, los diferentes personas que el primero, el segundo, que mejor nota han tenido. Me gustaría saber cómo ha sido este proceso. Jo responc al final. Gerard del Caño, el tema Campuig i urbanístic. Sí, preguntava el regidor Juan Francisco García Cava si havia entrat alguna proposta en l'Ajuntament respecte a Campuig. No, la resposta és que no. No ha entrat cap proposta de modificació, ni de projecte, ni de res. No ha entrat res en el registre general de l'Ajuntament. Aprofitant, tema Campuig, Joan Marc Flores, confirma, s'ha cobrat la plusvàlua allà? Entenc que sí, eh? Sí, la plusvàlua està cobrada, sí. Roger Parera, pel tema dels bars. Sí, doncs confirmo que hi ha hagut bars que han incomplert mesures i en alguns casos de forma reiterada i totes les actes per part de la policia i per part d'aquest Ajuntament s'han fet arribar a la Generalitat de Catalunya, al Departament de Salut, i sabem que hi s'ha demanat accelerar perquè es posin les corresponents multes, però com ja sap el senyor regidor, en aquest cas doncs totes les multes es deriven a la Generalitat perquè són ells que han de fer les corresponents multes. Nosaltres aixequem les actes des de la policia. Hi ha hagut diversos bars, hi ha hagut en alguns dels bars fins i tot diferents actes per diferents motius, horaris, mascaretes, consum a dintre dels bars. Però sí, totes les actes s'han fet arribar al Departament de Salut i s'estan fent, sabent que s'estan tramitant les corresponents denúncies. Molt bé. Vaig jo. Tema de la xarxa d'aigua potable. A mi em sorprèn que faci aquesta pregunta, a més amb dades incorrectes, no sé on te les ha tret, en tot cas ja em comentarà, però l'any 2019, a principis d'any del 2019, amb una via de subvenció d'ajuda de la Diputació de Barcelona, ho dic perquè vostè estava al govern, aleshores, es va aprovar un catàleg o un pla de fet de un pla de tota la xarxa d'abastament d'aigua de Martorelles. En aquest, el que deia és que abans de... Parlava del fibrociment, i en aquest sentit, que vostè deia. Aquest pla diu que per posar al dia tota la xarxa de Martorelles fa falta una inversió de 4 milions d'euros. 4 milions d'euros que l'any passat l'Ajuntament ja va dotar a partir de, crec que era 200.000 euros en el pressupost del 2020 i que la intenció també és treballar-ho de cara a aquest proper pressupost, perquè és el compromís per, en una sèrie d'anys, poder arribar aquestes millores que s'han de fer. De fet, el 60% de fibrociment era abans que es fes el projecte de Llei de Barris de Can Sunyer. Després del projecte de Llei de Barris de Can Sunyer està en un 40%. Que aquest fibrociment també ha... suggerir-li i, en tot cas, això com vulgui, podem revisar totes les actes de l'empresa i de les avaries que tenim en l'abastament d'aigua i no totes, i són poques les que tenen a veure amb el fibrociment. I també vigilem el mecanisme amb el fibrociment, perquè quan està estable, que està quiet, no és perillós i s'ha estat abastant aigua a tot Catalunya el fibrociment durant molts anys. Però sí és cert que ha d'haver-hi un canvi d'aquests. De fet, hi ha un percentatge baix, em sembla que és un 6%, perquè li tinc de memòria, que és de plom encara al nostre municipi. Per tant, començarem per aquestes i, de fet, en el projecte del barri antic que estem treballant per començar a finals de l'any 2021,
i que es desenvingui durant l'any 2021-2022, també es farà un bon percentatge de recanvis de tota aquesta xarxa. Però abans de començar per aquesta xarxa, per un tema de pressions, quan vulgui vingui i li expliquem, hem d'analitzar bé i hem de fer una sèrie d'altres canvis perquè les pressions afecten molt. En un municipi com Martorelles, que fa una UBE, que s'abasteix tot des de la zona de Can Puig, des de la zona del Passebre i des del turó de... I també es demana fer també un mini abastament des del turó de la Muntanyeta per arribar a Can Sunyer, genera moltes pressions a la zona de la zona baixa. Per tant, a l'hora de fer millores, no només és canviar la xarxa de fibrociment, sinó és fer circuits tancats que permetin tallar trams per poder fer aquests recanvis, perquè si no, cada cop que estiguem fent aquestes millores, per tant, afectarem a bastanta gent quan això es faci. Dit això, i com li deia abans, amb el barri antic hi ha altres millores amb alguns carrers que haurem fet d'anar millorant voreres, a mesura que anem millorant voreres, i aquest ajuntament té una predisposició de cada any gastar al voltant de 200.000 euros en millorar voreres, a part del barri antic, cada cop que s'entri en una vorera es recanviarà aquell traçat de xarxa d'abastament. Sobre el tema de la situació de la vinya. La situació de la vinya a dia d'avui és que es va, al mes de juny, juliol, mes de juny, a finals de juny, es va rebre el projecte modificat per part de l'estudi d'arquitectura que l'havia fet, com havien informat. A partir d'aquí, a l'estiu i fins ara, mitjans d'octubre, s'ha passat o es va passar a dos estudis, un de per la RAM d'enginyeria per revisar-lo i un altre pel RAM d'arquitectura per analitzar-ho, analitzar les partides. I des de fa apenes 10 dies tenim el resultat d'aquest estudi. És cert que el cost de l'obra augmenta i, per tant, el que estem analitzant amb els serveis tècnics i en breu hi haurà una reunió política és de dir-li a l'arquitecte doncs, que s'ha d'adequar en allò, en el preu i en el cost que se li va adjudicar i que ell es va comprometre a fer. També en aquest sentit, en els darrers pressupostos i modificacions de pressupostos ja s'havia dotat una part de partida perquè hi hagués coixí. També s'ha comunicat a la constructora que hi havia adjudicada que se li rescindiria el contracte. Encara no s'ha procedit a rescindir-li, però més que res perquè la rescisió del contracte s'ha d'aprovar per ple i, per tant, properament en el ple on s'aprovi el projecte modificat, també hi haurà la rescisió del contracte amb la constructora i, per tant, s'haurà també d'iniciar una nova adjudicació. D'acord? La situació és en aquesta. A dia d'avui estem en el punt doncs, analitzant el projecte modificat amb les revisions dels dos estudis i l'actualització de preus, perquè aquest projecte estava en preus del 2017 i el 2017 ara doncs, els preus s'han d'actualitzar. Doncs estem analitzant exactament per on comencem doncs, a ajustar i a dir-li en els propers dies farem una notificació a l'arquitecte reclamant-li doncs, que ha d'ajustar-se en el pressupost i revisar el projecte. El tema enllumenat de Nadal està adjudicat des de fa uns mesos. Digui'm, senyor Junga, si acaba. No, una correcció. No tinc les dades malament. L'estudi aquest és data del desembre del 2018. I ja Can Sunyer ja estava tot el que era la xarxa d'aigua potable i ara de polietilè. Con lo cual, les dades que jo que t'he donat són les actuals. Que pot variar una mica si s'ha fet alguna modificació o alguna restauració en algun sector. I el no tinc cost... aquí, però el recordo de memòria. I el cost total de fer el mallado i la substitució i posar tota la nostra xarxa en condicions de pressions i tot, ok, vale, està al voltant de 2.600.000 euros, no 4. Era per a aclarir això. Busqueu, bueno, en tot cas, no ens discutirem perquè al final és la seva paraula contra la meva, però són 4 milions i així es va aprovar per tant, en tot cas ho buscarem. És l'estudi que jo tinc, eh? Vale. Segueixo. Enllumenat de Nadal. Està adjudicat de fa uns mesos perquè el contracte havia vençut
el de l'any passat, que doncs, s'ha de quedar dos anys i, per tant, ara es torna a renovar i a l'estiu doncs, es va renovar aquest contracte. Sortíem, crec recordar, l'estic dient de memòria ara, de 18.000 euros, igual que és el que teníem la partida i que s'havia també en el mandat, en l'adjudicació anterior, i em sona que s'ha aprovat o s'ha adjudicat o es va adjudicar, fa unes setmanes o mesos, per 12.000 euros. I finalment, el tema de recursos humans, ja li he contestat al familiar que vostè deia, i els criteris en el centre de dia, principalment, se'm fa complicat dir-ho aquí, sobretot per un tema de protecció de dades i de privacitat d'algunes de les persones afectades, dels treballadors afectats, però principalment la responsable del centre de dia fins al juny, juliol, ens va comunicar que per motius personals no es veia capacitada per gestionar l'espai. És més, va tindre doncs, els problemes de salut i després ha demanat la baixa perquè és problemes de salut. En la voluntat d'obrir i reorientar el centre de dia, hem hagut de buscar una solució, atès que la persona no es vol reincorporar en les mateixes funcions, ja ha demanat un canvi de funcions i, a més, que està a punt de jubilar-se. Li falta poc per jubilar-se. En tot cas, Joan García Cava, si vol, un dia li explico doncs, més en privat, entendrà que no vulgui parlar dels motius personals que pot tindre aquesta professional. I, a partir d'aquí, el que hem fet és una aprovació, una contractació d'urgència amb la voluntat de, en els propers mesos, convocar la plaça de forma interina per ocupar-se. Però, de moment, hem hagut de contractar algú per urgència per aportar això i sempre s'ha fet el mateix procediment que fem sempre. Quan hem de contractar algú per urgència és veure qui hi ha en el servei apuntat que tingui el perfil dintre de la borsa del Servei d'Ocupació de Martorelles, demanar-li als tècnics del Servei d'Ocupació que ens facilitin el currículum de dues o tres persones. Així va ser, es van trucar a aquestes que eren tres persones. Una no podia, l'altra tenia algunes especificitats, al final es va agafar una, que és del municipi d'una persona, que és del municipi del costat i que tenia la formació que requeria. Crec que no em deixo res més. Però, en tot cas, li emplaço que, si vol, en privat, li explico els motius personals de, i si així m'ho consulteix també aquesta treballadora que té aquesta persona, que no vol reincorporar-se, almenys amb les mateixes funcions, quan s'hagi de reincorporar aquesta. Jo no demanava ninguna informació d'aquest tipus. Ja estic al corrent d'això. No m'interessa les raons que tingui. Jo tampoc he dit en genèrico dintre d'això per no dir persones ni res. L'ho he dit en genèric. I he respost com s'ha procedit a la seva situació, una contractació d'urgència, fins que puguem fer un procés perquè, sobretot, sí que volem reobrir l'espai el més aviat possible perquè les famílies usuàries necessiten d'aquest servei i, de fet, la voluntat és reobrir-ho la propera setmana o d'aquí dues setmanes. Per tant, necessitem... No, em sembla que la residència és el desembre, no? El 1 de desembre voldrem obrir. Val? I, per tant, necessitem doncs, tindre el personal al màxim i més en la situació actual. Bueno, ya hablaremos de aquel tema porque me preocupa alguna cosa. ¿Vale? En todo caso, en privado, si vol, estoy obert doncs, a aclarir-li els temes i em deixem el dubte, però bé, en todo caso. Passem al segon regidor, Margarita Casanovas, Units per Martorelles. Bé, això del centre de suport no són les famílies, no, són els usuaris que estan desitjant anar, perquè, pobrets, estan més afectats que, vamos, que me lo expliquen. En fi, bueno, esperem que el desembre s'obri perquè de veritat que aquesta gent ho necessita. Bé, un parell de cosetes. Voldria saber si hi ha convocatòria per ajudes de lloguer com es va fer al maig per la gent que està en els ERTOs. No sé si n'hi ha ajuda de lloguer per la gent que està als ERTOs. Bé, no. Després, una vegada es va dir que hi havia 200 vivendes buides en el poble. Jo no sé si es podria fer una comissió de tanteig
per poder llogar aquestes vivendes o intentar que les posin en lloguer, si són dels bancs, si són particulars. No sé si es podria fer o si ja teniu pensat fer-ho. Això m'agradaria saber-ho. També, aquestes alçades de l'any que estem, suposo que ja fa dies que esteu treballant amb el pressupost. I aquest any 2020 ha sigut dur i està sent molt dur. I l'any 2021 doncs, ens espera, doncs, bueno, no és que es millorarà una mica, però no crec que millori massa. Però bueno, esperem que millori almenys una mica. Per això, ja que som un govern transparent, jo voldria fer un prec i a veure si podríem participar en el pressupost amb les partides aquestes més difícils d'entendre o que són complicades. A veure si poguéssim, si ens deixeu participar a l'oposició abans que ens el doneu tot fet. És que res per fer alguna reunió o alguna coseta perquè ens expliqueu una miqueta abans de que tingueu tot imprès i ens el dongueu. Res més. D'acord, et responc fàcilment. D'ajuts al lloguer a Merto no n'hi ha. En tot cas, hi ha l'ajuda normal que s'han fet des dels usuaris i serveis socials. I, per tant, aquesta com a tal no ha continuat perquè sí que tenia un límit. Però, en tot cas, les ajudes del lloguer perquè hi hagi una afectada d'ERTO, no existeix la línia d'aquell moment, però sí que existeix l'ajuda de lloguer per afectats que puguin tindre doncs, els usuaris i serveis socials. Els requeriments són més o menys els mateixos, per tant, no varia. El tema de l'habitatge buit al municipi, de fet, estàvem discutint en l'equip de govern en començar a generar polítiques en aquest sentit. Per tant, en les properes setmanes, els propers mesos, haurem de mirar mecanismes per trobar, per desencallar part d'aquest habitatge buit. N'hi ha una part que és perquè encara alguns ho fan servir com a segona residència, altres, la majoria, són de bancs i altres que són habitatges vells. Però hem d'intentar desencallar això i hem de buscar mesures. La primera mesura, que si volem fer mesures fiscals en aquest sentit, també abans hem de tindre doncs, una sèrie de polítiques per gestionar-ho. I, per tant, això és el que estem mirant de com ho hem de fer i, per tant, en les properes setmanes, mesos, doncs ho gestionarem. I, finalment, el tema del pressupost, com no sé si els hi vaig avançar en alguna reunió, l'equip de govern el té molt encarrilat, punt per presentar-lo a l'oposició i fer un parell o tres de jornades de treball amb l'oposició en aquest sentit. Per tant, sí que la voluntat és explicar-los que podeu participar, que si voleu fer algunes esmenes, doncs les pugueu fer i que si són interessants, doncs l'equip de govern les pugui recollir. I, per tant, amb la voluntat igualment d'aprovar-lo durant el mes de desembre o com a principis de desembre, sí que, per tant, la setmana que ve o la següent, doncs sereu citats els membres de l'oposició per conèixer aquest pressupost i per poder fer esmenes i participar-hi de la manera que creieu. Sí, Margarita? Res, t'agafo la paraula amb els dos temes que t'he comentat, vale? Merci. D'acord. Partit dels Socialistes, preguntareu els dos o només el Mari Carmen? Vale, Mari Carmen Villarrazo, portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bueno, com sempre em queda una mica limitant la cosa pels temes i em sap greu, perquè li faig la pregunta al Jean-Marc, em sap greu que es troba malament, però bueno, suposo que el Marc, si no, el senyor alcalde em contestarà. Són dos temes d'ell, són temes que m'han comentat veïns i és un tema que hem compartit i que ja hem parlat de que ens preocupa, no? I que hem de buscar una mica de solució a això de tindre el poble una mica més net. Vale? Em comenten, no sé, em direu si hi ha un pla especial. Les zones que són de peatonals, per exemple, la zona de la Timba, saps, de la pujada de la Timba, que és peatonal, o la rampa que hi ha del carrer, que puja al carrer Comerç des del parque, i sobretot ara amb el tema de la caiguda de la fullaraca dels arbres i tal, quan plou o està humit, bueno, que normalment està brut, vale? Es veu poques vegades net.
Jo ja sé que és una qüestió també de l'època en la que estem, però si per allà es passa netejant, perquè, i si es passa habitualment en aquesta època, perquè diverses persones m'han comentat que han relliscat i quasi cauen a la zona de la timba, com està el tema aquest que em vas dir que, bueno, i de la neteja, si s'ha reorganitzat després d'acabar trontollar tota una mica l'organigrama que hi havia de neteja de carrers i zones, amb el tema del tancament que va haver-hi a l'abril i al maig, que es va tindre que la brigada va marmar perquè treballem en uns i en altres amb el tema del Covid. I després l'altra pregunta és que ja ho van comentar, si havies pogut fer alguna gestió, igual que a Barcelona, amb Sorea per al tema de la revisió d'ofici del rebut de l'aigua, que van cobrar de més, si us havia, que ho havien comentat, però m'agradaria preguntar-te si heu avançat en aquest tema o alguna cosa. Contesto, Marc. Aviam, el tema de neteja viària, sí que hi ha hagut un reajust amb l'equip de, al final, l'empresa que neteja els carrers de Martorelles no és l'Ajuntament de Martorelles, és empresa que va guanyar en el seu dia un concurs, aquesta empresa d'Ocersa, i sí que hi ha hagut un reajust, suposo que heu vist una persona nova, una senyora que es diu Cristina de cabell blanc, bueno, una persona que des d'un mes cap aquí ha reforçat el servei. Una de les persones que va subrogar, és a dir, hi havia una persona que es deia Juan, aquesta persona li han donat la llarga enfermetat i ha plegat. També s'ha buscat un substitut. Hi ha hagut diversos moviments de persones, fins i tot que també fa 15 dies l'empresa Cersa ens ha presentat el nou encarregat, però entenc que tot això ja està ajustat. No és que l'equip no funcioni, però evidentment aquests equips que ja van una mica al límit no ajuda gens d'aquests moviments de persones. De 15 dies cap aquí aquesta gent ja s'ha incorporat, funciona l'equip ja al 100% i això s'hauria de començar a notar. Sí que és veritat que ahir mateix veia els Salvados que feia el programa des d'Alemanya, una parella passejant i tot ple de fulles, no? Era com molt maco, però gent que m'envia missatges del poble està ple de fulles, no? Hòstia, o volem arbres, o volem fulles, o volem els carrers nets. És difícil, és dir, el que no pot ser és tot. Vull dir, si volem molts arbres, també és fàcil que tinguem moltes fulles. I tot i així, evidentment, es fa una feina ara de treure fulles que ingent, i precisament els dies que fa vent o els dies que plou, doncs queda el poble ple de fulles, però bueno, és que és l'avantatge de tenir arbres. Si no tinguéssim arbres, aquest problema no el tenim al polígon, perquè com que no hi ha arbres, no, és més fàcil netejar perquè no tenim fulles. I el tema Sorea, si es va tornar, ja no instància vostra, sinó ens arriba des de Sorea el missatge de que no patim. Sí que és veritat que van desbordats, però d'aquesta factura errònia estimada que durant el confinament no van acabar d'ajustar bé els imports, que d'ofici Sorea està revisant totes, em sembla que eren, no sé si 1.000 o 2.000 factures, que és una cosa bastant, bastant important. Però no, que cap veí, que no pel fet de no reclamar, es quedarà sense el retorn o revisió dels seus imports. I el tema de les fulles i el poble net, doncs sí. El passatge de la timba, doncs sí. T'haig de confessar que és un lloc on sovint hi envio aquesta gent de Cersa, perquè bueno, tenim dos o tres veïns que hi porten a passejar el gos i bueno, no seran dels veïns més civils que tenim a Martorelles, segurament. Molt bé. No t'ho deia, les fulles han d'estar, si tenim arbres. Era una mica, aquesta persona la deia, perquè havia relliscat, no? I diu, ostres, no sé si per allà, com no passa, perquè la gent l'associa molt a si passa la barradora, no? I com allò és d'escales, diu, ostres, per allà passen netejant. Dic, suposo que sí, però ho preguntarem. I sí, tema... Mari, estic totalment d'acord que si plouen fulles i plou, la vorera es converteix en perillosa. Sí. Això, i a més, com que tenim un poble que no és precisament pla, doncs ho fa més perillós. Més difícil.
Vale. I però després lo de Surea... Jo, quan veig fulles mullades ja vigilo més, també, saps què vull dir? Bueno, sí. No està malament que parli jo de vigilar, però bueno, segur que els veïns i veïnes de Martorelles que es desplacen per aquests carrers, amb aquests desnivells que tenim, el dia que hi ha fulles segur que vigilen més. Sí, ho vigilen. Perquè al final no va caure, eh? Quasi cau, però no. I després lo de Surea, que ara ha marxat el... era més que res que jo crec que és important que de treure'l aquí per si li arriba a la gent gran que està una mica angoixada, pues si ja diem que Surea l'està sent d'ofici, pues jo crec que és millor que molta gent no té, potser no té, però si l'han dit al ple, pues li arriba i li queda certa tranquil·litat. Era per això de fer-te la pregunta, eh? En aquest sentit, gràcies, Mari, perquè també si algú veu qui d'estat, però sí que el que hem aconseguit i el que els vam interpel·lar és que ho fessin d'ofici a tota la ciutadania de Martorelles. Per tant, doncs, s'està procedint a fer-ho. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Em sembla, jo he mirat fa dos minuts, tres minuts, no tenim cap pregunta que hagi entrat per part del públic. Per tant, moltes gràcies. El proper ple ordinari ja serà el tercer dilluns de gener, que cau amb dia 18 de gener i tot i que pel mig segurament tindrem plens extraordinaris perquè hi haurà l'aprovació del pressupost i algun més possiblement. D'acord? Moltes gràcies. Espero que tots tingueu el màxim de salut, els que ens estan seguint i els regidors i regidores de la corporació. Vagi bé, bona nit. Bona nit a tothom. Bona nit.